Bona nit, benvinguts un dia més a Fem Via, un programa del Punt Avui Televisió en col·laboració amb l'Assemblea Nacional Catalana. Avui dediquem el programa a parlar de la campanya de l'ANC Signa un vot per la independència, que ja fa mesos que va arrencar i que es fonamenta en el dret a petició. Què és exactament el dret a petició? Qui el pot exercir? Quina utilitat pot arribar a tenir? En parlem amb la seva coordinadora, la Rosa Alentorn, i el jurista Agustí Carles, que és membre també de Juristes per la Independència, sectorial de l'Assemblea Nacional Catalana. Bona nit. Bona nit. Comencem amb la Rosa. Què és aquesta campanya del Signa un vot per la independència, que ja fa mesos que va arrencar? Bé, el Signa un vot per la independència és una campanya que va néixer de la inquietud dels juristes de la nostra sectorial, Juristes per la Independència, per poder oferir una via alternativa en el cas de que totes les portes ens vagin tancant, en el cas de que no es pugui fer la consulta, en el cas de que no puguin haver unes eleccions plebiscitàries, o en el cas de que, tot i haver consulta, doncs, des de l'Estat espanyol no se'ns reconeguin els resultats. Llavors es va trobar que el dret de petició ens oferia una porta per quan totes aquestes altres portes s'hagin tancat. Què és exactament el dret a petició, Agustí? Bé, el dret a petició és un dret, una expressió de democràcia directa. Curiosament, el dret de petició el recull els tractats de la Unió Europea, la Constitució Espanyola i l'Estatut d'Autonomia, i és un article on parla de que el ciutadà, independentment de votar, de presentar-se a les eleccions, de ser elegit, pot demanar a qualsevol administració pública qualsevol cosa. És un dret superampli. Llavors, a partir d'aquesta possibilitat, se'ns va acudir als juristes de dir, bé, si es pot demanar qualsevol cosa, nosaltres el que volem és la independència. Llavors, a partir d'aquí va ser quan començava a treballar, van dir, bé, però la independència no, nosaltres volem primer votar, però vam crear tota una campanya per dir, nosaltres volem votar, però si no ens deixeu votar, vull que aquesta signatura, que aquesta petició consisteixi en demanar que declarin la independència. Per què? Perquè no m'han deixat votar. És a dir, si no em doneu veu, jo ja me l'agafo. I com el dret de petició permet que el ciutadà pugui agafar-se la veu, doncs es van crear aquesta campanya, el Signa un vot per la independència. Per tant, qui la pot signar, aquesta instància, no? Aquest dret a petició? La pot signar qualsevol persona que tingui 16 anys. Tant si és algú d'aquí, si és un estranger que està de pas, si és una persona que resideix aquí, encara que sigui d'origen de qualsevol altre país, tothom pot exercir el dret de petició. I què signa? Quan algú signa aquest dret, aquesta petició, aquesta instància, què és el que està signant? Bé, signa, demana dues coses. Com deia l'Agustí, el primer que demanem és que es pugui fer la consulta, que els nostres representants polítics facin tot el possible perquè això pugui tenir lloc, no? Tal com ja s'està fent. El segon punt és el que diu que en cas de que totes aquestes portes ens tanquin, en cas de que no es pugui fer la consulta, ni eleccions plebiscitàries, no se'ns reconeguin els resultats, cada una de les instàncies es consideri com un vot, en el sentit de desig, en el que demanem als representants electes que considerin cada una de les butlletes com un vot per poder declarar la independència en el moment que calgui. Quan dius cadascuna de les butlletes és perquè això no és una instància que ve reforçada amb totes les signatures, sinó que cada instància és una signatura, diguéssim, oi? Sí, és a dir, cada ciutadà té el seu dret de petició. Per tant, és una cosa individual, és a dir, cada persona demana. Lògicament, una mica per acabar d'explicar el que deia la Rosa, si signa una persona que té el seu domicili a Catalunya, això es consideraria com una persona que podria votar. Totes les altres persones que són de fora de Catalunya, de la resta d'Espanya o de diferents països, serien persones que s'adhereixen a la nostra petició, perquè, clar, l'única persona que es pot autodeterminar és el propi del poble, no? Però com a dret de petició, amb la llei espanyola, preveu que pot signar qualsevol, aprofitem aquesta previsió perquè pugui ser-ho ara, després, a l'hora de nosaltres de fer els llistats, posarem aquesta gent, són la gent que podríem votar a partir de 16 anys, i tota aquesta altra gent són gent que s'adhereix a la nostra causa. Que donen suport, però no? Són drets de petició, són individuals. Per tant, cada persona té el seu dret de petició. Ja fa mesos que es va començar aquesta campanya, per tant, ja deveu tenir moltes signatures, moltes instàncies. Què ha de fer algú que vulgui signar? O els que ja ho han fet, no? Sí, bé, com bé dius, ja fa mesos que vam començar. Vam fer una primera fase pilot que va anar de juny a setembre, només en unes quantes comarques del país.
del setembre fins a final d'any hem fet una extensió a tot el territori, hem anat formant l'estructura per poder fer aquestes recollides de signatures i des del gener fins ara el que hem fet és un parell de recollides intensives, una al gener i l'altra ara al març, i després les territorials organitzen punts de recollida contínuament. Es pot consultar el calendari a través de la pàgina web, del signe.assemblea.cat, i l'únic que ha de fer la persona que vulgui exercir el seu dret de petició és buscar un d'aquests punts de recollida, presentar-se allà, allà hi ha apoderats, que estan acreditats i formats per l'Assemblea, pels juristes de la Junta Central, i aquests apoderats verificaran les seves dades, la persona signarà davant de l'apoderat i entregarà aquesta instància o butlleta. I cal dir que una cosa molt important és que qualsevol ciutadà pot signar a qualsevol lloc. És a dir, perquè al final, com estem centralitzant, les butlletes arriben allà mateix, no cal que tu tinguis que signar en el teu poble o la teva ciutat. És a dir, qualsevol moment que trobis una parada del signe un vot, tu pots identificar-te i aquella butlleta doncs, agafa les dades i com tot això es centralitza en l'ordinador central, doncs això també dona molta llibertat perquè pot ser que en el teu poble no hi hagi la parada, però pot ser que un dia vagis a Barcelona, vagis a Girona, tinguis que anar a Lleida i te la trobis. Signes allà i no hi ha cap problema. Perfecte. Per internet no es pot fer? De moment no. Per internet no es pot fer perquè es necessita el DNI, es comprova el DNI. Ha de ser presencial, sí. Amb el DNI, amb el NIE, en cas d'estrangers residents, o amb un passaport. Sempre documents originals. I aquesta tasca presencial només la pot fer un apoderat. De moment no hem trobat una manera electrònica que ens doni o ens garanteixi una validesa de la signatura. I aquests apoderats han rebut uns cursos de formació justament per saber recollir aquestes butlletes, perquè clar, això és una cosa molt tècnica, i ara mateix tenim cap a uns 3.600 apoderats que han rebut cursos durant tots aquests mesos, per això la feinada ha sigut molt, molt feixuga, perquè primer havien de formar aquesta gent. Déu-n'hi-do, 3.600 apoderats. Eh? Sí, de fet, més, però perquè creixen cada dia. Cada dia creixen. I són gent que per poder ser apoderats han rebut un curs en el que es comprometen a recollir les butlletes i, a més, a establir una cadena de custòdia. Perquè, clar, lògicament, aquesta butlleta està protegida per la llei de protecció de dades, clar, hi ha les nostres dades, de manera que tu, si ho reculls en el teu poble, això té que anar a la teva comarca, de la comarca, és a dir, hi ha tota una cadena de custòdies de persones amb noms i cognoms que es comprometen a dir aquesta butlleta arribarà a la central. I això ha sigut, per això hem anat tan lents en muntar-ho, perquè, clar, allò que la Generalitat pot fer, lògicament, en un dia, clar, nosaltres, lògicament, no tenim ni 10.000 taules ni 15.000 persones, tenim les que tenim, i ho anem fent a poc a poc, però tot i així, Déu-n'hi-do el que estem arribant a aconseguir. Teniu voluntaris i teniu assemblees territorials, no? Sí. I llavors teniu aquestes paradetes que la gent doncs, signa.assemblea.cat o se les pot trobar, perquè n'hi ha habitualment en els carrers, però si volen estar segurs d'on han d'anar, no? Doncs ho poden trobar, signa.assemblea.cat. Voldria afegir que no només són les territorials, sinó que des de fa unes setmanes també les nostres assemblees exteriors. O sigui, ja tenim apoderats que s'estan formant via telemàtica arreu del món, a diferents països. I des de just la setmana passada hi ha unes quantes de les nostres sectorials que també comencen a recollir signatures. Perfecte. Doncs ja tenim gent de recerca per la independència, dels jubilats, dels veïns, docents que estan començant i tenen apoderats ja. Perfecte. I després, parlaves abans d'aquestes recollides massives que van ser el gener, un cap de setmana del mes de gener, i després 22-23 de març. Sí. Recollides intensives vol dir que, sobretot a les del mes de març, em sembla que hi va haver una col·laboració amb l'AMI, amb l'Associació de Municipis per la Independència. Això vol dir que es va fer quasi als 700 municipis que estan adherits a l'AMI, o a més, o com va... Sí. A veure, no vam cobrir exactament tots, perquè els més petits a vegades és complicat, però sí que vam poder arribar a municipis on l'assemblea encara no té una delegació local. En canvi, l'Ajuntament sí que pertany a l'Associació de Municipis per la Independència. Això ens va permetre arribar realment a molts llocs on no haguéssim pogut arribar sols. I no només això, sinó també demostrar la força de la col·laboració entre les dues entitats. Creiem que aquesta segona recollida intensiva ha sigut molt important de cara a la... aquesta institucionalització de la campanya. Ha fet un salt qualitatiu molt important. Intueixo que no m'ho voldreu dir, però quan es va fer aquesta recollida el mes de gener, sí que van sortir unes xifres, es parlava de 230.000 instàncies, em sembla, o signatures, en aquell moment, en aquell cap de setmana, que són moltes. Han passat ja uns mesos, hi ha hagut aquesta altra recollida 22-23 de març. No sé en quina xifra ens trobem, no sé si m'ho podeu dir més o menys.
Però la nostra estratègia, com sabeu, és de... no som gaire de números a l'Assemblea, igual que tampoc diem quants anys que ens teníem a la via, ens estimem més no dir números, perquè saber les quantitats podia fer variar, diguéssim, les expectatives. Llavors, nosaltres ens basem molt en la qualitat, en arribar a tot arreu i en que tothom que vulgui signar tingui la possibilitat de fer-ho. Perfecte, veig que no me'n sortiré, però potser sí que em podeu dir una mica quines perspectives teniu. Això ho diu la Carme Forcadell, diu 7 milions i mig. Exacte, aquest és l'objectiu. Aquest és l'objectiu. Bueno, hauríem de ser, descomptem els menors de 16 anys, però aquest és l'objectiu. Però és que, lògicament, nosaltres anem a totes, anem a esperar que tothom li arribi el missatge, el que estem intentant és que tothom sàpiga qui som, i nosaltres tenim molt clar, i ara com parlo com a juristes, que els esdeveniments del que pugui anar passant, doncs aquesta campanya anirà creixent. I la prova ha estat que a mesura que passen esdeveniments al voltant de l'ANC, doncs lògicament les signatures pugen. I això anirà així, perquè lògicament hi ha tots uns actes previstos a nivell polític que farà que el ciutadà anirà veient una mica quins són els escenaris possibles. I el signe un vot està preparat justament per si tots els escenaris se'ns tanquen. Hem parlat en aquest programa també amb altres sectorials que diuen que també s'hi impliquen. Realment, abans ho deia la Rosa també, em sembla, des de Docents per la Independència, doncs també intentar donar suport en aquesta campanya del signe un vot. Hem dit que va començar fa uns mesos, hi ha data de límit, hi haurà un dia que es deixaran de recollir instàncies, imagino. Sí, inicialment la campanya s'havia previst que s'acabés a finals de maig. Llavors, ara el que hem decidit, veient els escenaris actuals i amb el nostre full de ruta aprovat dissabte passat, que té molt sentit d'allargar la campanya fins a l'11 de setembre. Però això només són previsions. Entremig, dependrà del que passi. Pot ser que en algun moment hàgim d'agafar les signatures i portar-les a algun lloc. Per tant, animem a tothom a que no esperi fins a l'11 de setembre. En principi, la data prevista seria el dia 11. Fer una darrera recollida el dia 11, però amb la idea aquesta que si d'aquí un mes o d'aquí tres setmanes passa qualsevol cosa, perquè estem en un procés que és imprevisible, això sí que és una cosa... L'única cosa certa d'aquest procés és que és imprevisible, també. I si de cop i volta algú diu, bueno, ja m'espero el dia 11, ja 11 de setembre, ja allà quan vagi a la plaça de l'Ajuntament o a la tarda quan vagi a la B baixa, ja faré allò del... Bueno, faig aquest gest, però és aquest gest, el de signar aquesta instància. És aquest i aquest, perquè també hi hem posat una urna per dir, com a mínim, tenir la sensació, perquè hi ha gent que fins i tot al moment de fer-ho se fa una fotografia per dir, per si un cas, sobretot la gent més gran, que diu, per si un cas, com això no sé com acabarà, deixeu-me fer una foto posant-hi aquest. Doncs per si de cas, que no s'esperin a l'11 de setembre, per si hi ha un moment que ja es necessiten aquestes instàncies, aquestes signatures, doncs que no digui, ostres, em vaig esperar i ara resulta que... Per això la butlleta, no, això a vegades la gent ens diu, oh, perquè aquí poseu unes dates i poseu unes dates, tot això és orientatiu, és a dir, l'ANC sempre treballem, la prova està que dissabte es va canviar el full de ruta, primer es parlava de maig, doncs ara ens hem adaptat a les circumstàncies i, clar, lògicament la campanya està viva, aquesta campanya, i l'anem adaptant molt al moment. I a vegades la gent diu, és que la butlleta parla d'una data, parla d'una altra data. No, aquí l'important és la voluntat. Vull votar i, si no, declaro la independència. El missatge és clar. Les dates, això al final ja ho veurà, el temps ens ho dirà, si les dates eren correctes, si no eren correctes, i la història ens ho dirà, això. Tota aquesta campanya, si finalment es pot votar el 9 de novembre, serà un reforç més, però en principi l'important és que es pugui votar. I per tant, si es pot votar el 9 de novembre, aquest pla B que pot simbolitzar o significar aquesta campanya queda en un segon terme perquè ja s'haurà pogut votar. Però posem per cas, Déu no ho vulgui, que finalment el 9 de novembre, pel que sigui, en vam parlar també amb el Jaume Marfany l'altre dia, hi ha una sèrie d'escenaris plausibles que podrien complicar també que es pogués votar finalment el 9 de novembre. Què es fa amb aquestes instàncies? De què serviran? Com es podran utilitzar en el cas que les vulguem utilitzar com a pla B? A veure, primer que, tot i que puguem votar el dia 9 de novembre, hi ha un apartat que també està inclòs en la butlleta, que és que es reconeguin els resultats. Aquest també és un punt important. Només el fet de votar el 9 de novembre no serà suficient si després no ens reconeixen els resultats. Continua una vegada més, aquestes butlletes serveixen de suport als nostres polítics en qualsevol decisió difícil que hagin de prendre en les properes setmanes o mesos. I per legitimar, no? I per legitimar, evidentment. I no deixa de ser una gran enquesta. Perquè, clar, aquí sabem exactament quants catalans, ja ho tenim claríssim. I això també té una utilitat. Vull dir, que vingui sempre... Quan mitjans de comunicació diuen que han preguntat a 1.000 persones i ho extrapolen. Aquí no, aquí són signatures de gent de veritat que vivim aquí i que volem. Clar, si som una candidata important, això és indiscutible. Lògicament, aquest tindrà un reflex després de la votació.
però no deixa de ser un altre acte democràtic baixat amb un dret constitucional de petició. I creiem que pot donar molta solidesa al projecte i molta tranquil·litat a tot el procés. Posem, sé que no ens agrada donar xifres, però també per fer-ho una mica també més entenedor, posem que s'aconsegueixen uns 2 milions d'instàncies. Què es fa amb això? S'entreguen? Ho heu explicat una mica al principi, però perquè quedi més clar, posant una mica un exemple pràctic, hi ha 2 milions de signar un vot, d'instàncies, es porten al Parlament, a on es porten i què es fa amb aquestes instàncies? La idea és portar-les al Parlament, sempre que puguem, sempre que tinguem el Parlament per poder-les portar. Llavors, aquest és el nostre objectiu, portar-les al Parlament, tantes com n'hagin. Llavors, això s'entrega, hi ha una comissió, que és la comissió del dret de petició, s'entren per registre, la comissió ho recepciona, llavors es miraran el contingut i es reuniran i hauran de veure què en fan. Poden passar dues coses, o que directament ja ens donguin, ens contestin, això sí, ens han de contestar i ens diguin què pensen fer, o que ho passin als grups parlamentaris, perquè les utilitzin de la manera que ells creguin convenient. Sí, el propi reglament del Parlament de Catalunya ho té previst, hi ha una comissió de dret de petició que diu això, diu la comissió decidirà quin camí els hi dona. Llavors, una mica el que explicava la Rosa, doncs pot ser que arribi en els partits polítics dient tenim tots aquests milions de peticions, com ho canalitzem, quina decisió prenem. Llavors ja és un tema purament polític. I com bé diu ella, la pròpia butlleta parla de que en el cas de que no hi hagués cap Parlament, doncs nosaltres, o l'ANC en aquest cas, pogués portar directament els representants polítics. Vull dir que preveiem totes aquestes possibilitats. Per tant, amb aquestes instàncies es podria declarar la independència? Bé, aquest és un... És a dir... És una mesura de pressió pels polítics, d'alguna manera? Sí, és a dir, li diem la via catalana a l'autodeterminació. És a dir, les autodeterminacions de tot el món sempre han tingut casos concrets, cada un té la seva història. Nosaltres, com ho volem fer pacífica i democràticament, entenem que el dret de petició amb molts milions de signatures demanant-ho, crec que és un procés democràtic que té que substituir l'autèntic. És a dir, aquí està la història. És a dir, el tema és que si tenim l'autèntic no hem de fer ús d'això, però si algun dia hem de declarar la independència a partir del dret de petició, haurem d'explicar al món de dir no teníem una altra sortida. És una cobertura, no? És una cobertura, un pla B, que també ho podem dir així, per si no es pot fer el que s'hauria de poder fer i el que seria el més normal i el que seria el més lògic, que seria poder fer un referèndum on la gent tranquil·lament és allà i decidís una cosa o una altra. Molt bé, doncs no sé si em deixo alguna cosa, Rosa, que a vegades soc una mica despistat, que no ens deixem alguna cosa important per dir. Hi haurà més recollides intensives, de moment no n'hi ha programades. Una mica l'estratègia que estem parlant aquests dies amb el grup de treball, amb els juristes de la Junta Peticional i el grup de treball de l'Assemblea, és de buscar llocs on hi hagi molta gent, més que estar a tot arreu i a cada cantonada, aprofitar llocs on la gent hi ha, per qualsevol motiu, es troba. Llavors, una de les properes grans aconteixements que tenim al nostre país és Sant Jordi. Llavors, jo convidaria a tothom que encara no ha signat que el dia de Sant Jordi pugui anar als seus municipis, però especialment a Barcelona, perquè sabem que és on la majoria de gent es concentra. I estem muntant una estructura logística a Barcelona. Més que bastantes paradetes, bastants apoderats donant suport a les paradetes, explicant el que és el signe i ajudant a la gent a entendre-ho i acostar-se a la paradeta a exercir el seu dret de petició. Perfecte. Queda clar que tothom que signa aquesta instància no únicament està legitimant i donant suport a que es faci la votació, sinó que directament, en el cas que no es pogués fer, dona suport a la independència. Claríssim. Perquè diu la pròpia butlleta, diu vull que aquesta manifestació sigui una expressió de la meva voluntat. Per tant, és una expressió, un desig. Per això li diem signa un vot, i vot és una paraula agafada en el concepte de desig, de voler. En aquest procés hi ha molts indecisos, també, és un tema que se'n parla molt sovint, que són realment molt importants pel futur d'aquest país, la seva decisió serà clau, també. En aquest moment suposo que ells deuen pensar, a veure, jo no signaré una cosa, si no ho tinc clar, per la independència. El que també és cert és que en els darrers mesos, i també per l'actitud de Madrid, hi ha força indecisos que veient aquesta negativa a poder votar, la gent que diu, jo vull votar, però clar, si no em deixen votar, encara que no vegi clar la independència, perquè tingui alguns dubtes, potser diu, si no em deixen votar, doncs escolta, directament em passo a signar aquest dret de petició, que a més de demanar que es voti, que ens doni la independència, perquè si no, no hi ha cap altra sortida. No hi ha cap altra sortida i ja ens estem trobant, els interventors ens ho expliquen, que molta gent
ve fent aquesta reflexió, de dir que ja no hi ha cap altra sortida. I el que sí que convidem des d'aquí a tots els ciutadans de Catalunya que com més aviat et signin, molt millor, perquè tindrem més força, podrem preparar-ho millor. Ho dic per el que ve dir la Rosa, no ho deixem tot per l'11 de setembre, perquè tots tenim l'acostum de ficar sempre les coses al final, però que ara mateix, a partir de que passin esdeveniments, el ciutadà que ja ho tingui clar ens vagi signant, lògicament nosaltres efectes logístics se va molt millor, ho tenim recollit, ho podem entrar, ho podem classificar. Ho dic perquè l'11 de setembre, l'11 portarem tot el que hem recollit fins al dia 10. Clar, el de l'11 no podrem portar-lo fins al dia 13-14, perquè clar, això és molt feixuc, són entradades, per això convidem a tots els ciutadans de Catalunya que ja ho tinguin clar, i els que no ho tinguin clar, quan ho tinguin clar, de que amb una parada vagin al signe un vot i ens assignin. Perfecte, sí. O sigui, tenen ara un parell de setmanes i, a més, el dia de Sant Jordi, sobretot que es marquin potser aquesta data, si realment tenen interès i ganes doncs, de signar, doncs per fer-ho. Sí, jo diria que qualsevol persona que el 2012 va estar a la manifestació, que l'any passat va estar fent la via, que té molt clar que vol votar i que vol votar sí, abans de l'11 de setembre, que signi un vot per la independència, llavors estaran els llistats que entregarem el dia 11 al Parlament. Per tant, també serà partícip d'aquests actes del 11 de setembre una vegada més. Perfecte, doncs Rosa Lantón, coordinadora d'aquest projecte, d'aquesta campanya del Signa un vot per la independència, i Agustí Carles, membre de Juristes per la Independència i que també doncs, està coordinant i al darrere també d'aquesta campanya. Moltes gràcies per visitar el FEMVIA. A vosaltres. Bona nit. Doncs nosaltres ens acomiadem i continuem, com sempre, cada dia. Demà ens tornarem a trobar aquí a partir de 9:45 del vespre i cada dia al Punt Avui Televisió doncs, repassant aquesta gigafoto que estem passant completa, tram a tram, fins a, doncs, des de l'1 fins al 800. L'anireu veient aquí des de primera hora del matí fins que comenci aquest programa a 9:45. Ens veiem demà.